Jo crec que és bastant evident quines són les discriminacions, i són tres, bàsicament. En primer lloc, tenim una discriminació laboral que fa que avui els joves entre 20 i 29 anys tinguin un salari de 750 euros. Gairebé la meitat del salari mig, els 1.400 euros. Aquesta és la realitat laboral. I la realitat és que l'atur és el doble i que la temporalitat arriba gairebé al 50%. I la qüestió és, ens podem permetre precisament un marc laboral, unes relacions laborals que el que facin precisament és que la meitat de la gent jove estigui en contractes temporals, que l'índex d'atur sigui el doble, que el salari sigui la meitat? Jo crec que no. Però és que a aquesta discriminació laboral se li suma una altra, se li suma la discriminació en l'accés a l'habitatge. I clar, com el nostre miracle econòmic s'ha basat en salaris baixos i amb accés a l'habitatge gairebé impossible, això suposa que la gent jove tingui molt complicat accedir a un habitatge. Els joves, per accedir a un habitatge, han de destinar el 60% del seu salari. El 60% del seu salari, quan el que es diu a nivell europeu és que s'hauria de destinar el 30%. I per tant, amb aquesta realitat, els joves no poden accedir. I per descomptat, la solució en aquest context no són ni els xecs ni les ànimes caritatives, són les polítiques i les polítiques actives. Però a la discriminació laboral i a la discriminació en matèria d'habitatge se li suma una tercera, en matèria educativa. I en matèria educativa perquè avui la taxa d'abandonament escolar a casa nostra és de les més altes, el 30%. El 30%, el doble de la mitjana europea, que se situa en el 15%. Aquestes són les dades, aquesta és la realitat. I davant d'aquesta realitat, nosaltres el que diem és que no n'hi ha prou amb anar fent, que cal més recursos i més inversió en educació, que cal més recursos precisament en matèria de beques, que cal una altra política que faci que aquesta triple discriminació laboral en l'habitatge i en l'educació no afecti la gent jove, a la gent jove més dinàmica que ha tingut aquest país, però a la gent jove que està més discriminada perquè el mercat no va amb ells, perquè les polítiques passen d'ells. I aquesta és la realitat, i això és el que nosaltres volem combatre. Per això entenem que en la propera legislatura les coses hauran de començar a canviar. I començar a canviar vol dir un pla estatal per l'emancipació de la gent jove. Clar que sí, que l'Estat es posi a treballar amb les competències de les comunitats autònomes, amb el lideratge de les comunitats autònomes, però amb els recursos suficients per garantir que la gent jove es pugui muntar la vida. Perquè garantir que la gent jove no s'emancipi als 30 anys, sinó que s'emancipi quan toca, als 23, als 24 o quan ells decideixin. Com ho fem això? Molt simple, molt senzill. En primer lloc, amb una política d'accés a l'habitatge diferent. Aparcar la política dels xecs, abordar la política dels drets, que això significa, en definitiva, polítiques actives d'habitatge com estem fent a Catalunya. En segon lloc, fer que hi hagi polítiques de desgravació pel lloguer. On s'ha vist això, que només hi hagi la desgravació per la compra? Que gastem la meitat que Europa en polítiques d'habitatge, un 1% del PIB, mentre a Europa gasten el 2%, i que d'aquest 1%, de cada 100 euros que invertim, 70 vagin a les desgravacions per la compra i només 30 a les polítiques actives d'habitatge, al revés que a Europa. Doncs molt simple, invertim més, apostem pel lloguer i apostem per les polítiques actives. Segon element, polítiques a favor d'un salari digne. Perquè una economia que va bé és aquella que dona salaris dignes a la seva gent. I un salari digne és tan simple i tan senzill com fer que el salari mínim interprofessional sigui de 1.000 euros, el que diu la Carta Social Europea, garantint que tothom té 1.000 euros i sobretot garantint que els salaris pugen automàticament i a més aconseguint que s'incrementi la quota empresarial a la seguretat social per la contractació temporal i augmentant la indemnització a la finalització del contracte dels treballadors temporals. Dit d'una altra manera, que hi hagi dos contractes, el fixe i l'eventual. És tan senzill com això. Dit d'una altra manera, recuperant la causalitat en la contractació. Això se li diu polítiques progressistes i política d'esquerres. I tercer element, perquè no hi hagi una càrrega quan has d'estudiar, el que diem clarament, millora del finançament en matèria educativa, com a Europa, i millora de la política de beques, per garantir la igualtat d'oportunitats i per fer realitat el que no és realitat entre els joves i de Catalunya, que és que avui les beques apenes arriben a Catalunya i nosaltres el que volem precisament és que hi hagi beques que arribin a Catalunya
perquè la gent pugui estudiar i ho pugui compatibilitzar de forma normal. Per fer tot això, què necessitem? Connectar i fer una crida clarament perquè la gent jove es mobilitzi, perquè tota la gent jove es mobilitzi, però especialment perquè es mobilitzi els joves inframileuristes, aquells joves que treballen amb sous de misèria i més hores que ningú. Nosaltres creiem que el poder de la gent normal és anar a votar, que anant a votar es canvien realitats. Creiem, a més, que l'única manera de canviar les polítiques i els polítics és precisament exercint el dret de vot. I avui, si cobres 1.000 euros o menys i estàs pagant una hipoteca de 1.000 euros o més, la forma precisament de respondre a aquesta realitat, a la manca de polítiques d'habitatge i a la manca de polítiques laborals a favor de la gent, és rebel·lant-nos anant a votar. Aquesta és la nostra proposta. Perquè si no, ens sortirà car, li sortirà car a aquelles persones que cobrant menys de 1.000 euros i tenint hipoteques milionàries no vagin a votar. Sortirà molt car no anar a votar. Jo crec que avui votar és una responsabilitat ètica. Una responsabilitat ètica per present i pel futur. Una responsabilitat en l'accés a l'habitatge, en la feina, en el canvi climàtic. I des d'avui fins al final de la campanya, el que hem d'explicar-li a la gent precisament és que tenim l'oportunitat d'utilitzar aquesta responsabilitat ètica per canviar les nostres realitats, per canviar la realitat de la gent jove. El dret a l'emancipació ha de ser una condició fonamental en els propers 4 anys. Li haurem de dir a en Zapatero que si vol el nostre suport haurà de situar l'emancipació, i no en forma de xecs, sinó en forma de polítiques en habitatge, a nivell laboral i a nivell educatiu, com una prioritat. Portarem al Congrés la veu de la gent jove, dels estudiants, dels treballadors, la veu de la gent jove que no es conforma amb aquest discurs de l'Espanya que va bé, ni li val el discurs catastrofista del PP, que mai ha donat solucions als sectors més desafavorits. Nosaltres compartim els valors de molta gent jove. Aquest país ha estat un país compromès, i un país compromès on les grans mobilitzacions les ha liderat la gent jove. Des dels anys 90 amb el 0,7% fins a les mobilitzacions en contra de la guerra d'Iraq. Les mobilitzacions i la sensibilitat, les ganes de canviar el món, el crit per dir que un altre món és possible, ho ha fet realitat precisament una gent jove més activa que enlloc. El que cal és que avui aquestes energies per canviar el món, per dir que un altre món és possible, per solidaritzar-nos amb Palestina o amb el Sàhara, per dir no a la guerra d'Iraq, es canalitzin precisament exigint altres polítiques en matèria d'habitatge, en matèria educativa, en matèria salarial, per garantir precisament que no som uns joves conscienciats, però que la política continuï passant de vosaltres, de nosaltres. Es tracta d'això.